televisió espanyola. Així. Mal educada! Ens arria, jo sí. Bé, bon dia. Com veus, avui és una... obrim la circulació, una inversió important per la comarca de Migjorn. És una inversió necessària per un tema de seguretat, perquè com ja molt bé han explicat, era una via amb molta alta densitat i molta alta sinistralitat, per tant era una inversió, una infraestructura necessària. A la vegada molt reclamada per la comarca del Migjorn i per la ciutadania del Migjorn. En el moment que se va decidir fer aquesta obra, se va fer una enquesta i més d'un 70% de la població va donar suport en aquest projecte, per tant, amb un alt consens social de la comarca del Migjorn. I a la vegada, en el moment que se va decidir per part del Consell de Mallorca, vull recalcar que hi va haver unanimitat de tots els partits, de la dreta i de l'esquerra, per un tema de responsabilitat amb el que he dit, perquè era una infraestructura necessària per fer la seguretat, perquè era una infraestructura reclamada, i en aquell moment s'ha d'optar per aquesta decisió, que a més també vull recalcar que se va decidir reduir el projecte, del projecte original d'anteriors etapes se va reduir i després durant l'obra també se va reduir, que en alguns indrets s'ha pogut reduir més i en altres més, depenent de l'orografia i de com estava el terreny. També vull dir que la darrera gran obra que farà el Consell, mentre governi l'esquerra, d'infraestructures, de grans infraestructures. En el acord de Raixa ja ho vàrem establir així, vàrem eliminar per acord dels partits de falta de govern les grans obres i així també ho traiem en el conveni de carreteres que estem negociant amb el govern d'Espanya, que estem renegociant les infraestructures, els projectes que s'inclouen dins aquesta nexa d'inversions, la relació d'inversions.